Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. Estem al mes d'agost i és època de festes majors. I una que ens toca de molt a prop és la del poble veí de Sant Antoni. El proppassat dijous es va donar el tret de sortida de la festa major amb una cercavila de gegants i capgrossos. Hi van assistir, com no podia ser d'una altra manera, els gegants de Sant Antoni de Vilamajor, però també els seus padrins, els gegants de Sant Pere, i és clar, tampoc hi va faltar el gegantó Quico del Montseny. La cercavila de gegants va començar animada, però, de cop i volta, el primer dia de festa es va veure alterat per una tempesta d'estiu enmig de la cercavila. Gegants i geganters es van haver de refugiar a la porxada de l'església de Sant Antoni. I jo em pregunto, pluja? És cosa teva, Sant Elies? Sí, Sant Pere, he sigut jo. Un regalet de festa major. Elies, vols dir que calia pluja per la festa major? Però... no diuen que l'aigua és tan important, que és un bé tan escàs, que l'aigua és vida? No hi ha qui us entengui. Ara vull que plogui per la collita, ara no perquè s'aixafen els sembrats, ara sí pels nivells dels pous, ara no per la piscina, ara sí pels focs, ara no per la festa major de Sant Antoni. En què quedem? Voleu aigua o no la voleu? Perquè em fareu parar boig. No la voleu? No la voleu? Ja para la pluja. Després no em feu una pleca al setembre, Apa, bona festa major. En fi, la festa continuarà amb el permís de Sant Elies sense pluja. Ens ha garantit sol i calor. Així que us ho passeu d'allò més bé aquests propers dies. Aquí al blog us hem deixat un enllaç a la pàgina web de l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor amb el programa d'actes de la Festa Major. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higienirrero.cat. Us mantindrem informats.